Sí, sí, és així la situació que hem viscut en aquest punt de la Diagonal, en el lateral. És que és el punt, o els haurien dit que és el punt d'accés als convidats per poder anar a l'acte que s'està fent al Palau de Congressos, i quan arriben en aquest punt per acreditar-se i poder accedir fins al Palau de Congressos a través d'aquest fort desplegament policial que hi ha aquí, es troben que les persones s'han anat concentrant, els manifestants s'han anat concentrant en aquest punt i no es permeten accedir al Palau de Congressos, com la situació que esteu veient ara mateix en directe. Aquesta persona era convidada a accedir, a poder formar part de les persones que havien de viure en directe l'acte que s'està fent al Palau de Congressos, amb aquesta entrega de premis, i no ha pogut entrar. Els manifestants s'han concentrat i no li han permès accedir i li demanen que marxi, i ell, doncs, així ho està fent. És la situació que hem viscut i estem vivint des de fa una bona estona en aquest punt de la Diagonal, perquè ara que l'acte ja està en marxa, s'està repetint contínuament aquesta escena. Accedeix algú amb la intenció de poder entrar, acreditar-se en aquest punt on hi ha un fort desplegament policial, els concentrats no li ho permeten i marxa. I és la situació que estem vivint. En algun cas sí que és cert que hi ha hagut una mica més de tensió, perquè algun dels manifestants s'hi ha encarat, o la persona que volia accedir no volia permetre que no li permetessin entrar, i també s'hi ha encarat amb els concentrats. Malgrat aquests punts, moments de tensió, la resta de convidats han fet com el que heu vist ara mateix. Ha fet mitja volta i ha marxat en direcció a altres punts de la Diagonal de Barcelona. És per això que fa estona que el dispositiu de Mossos d'Esquadra que es troba aquí en aquesta cantonada, al lateral de la Diagonal de Barcelona, s'està reforçant. Durant molta estona hem vist que hi havia, doncs, una situació més tranquil·la, diguem, reivindicativa, això sí, però més tranquil·la, i el dispositiu de Mossos d'Esquadra, doncs, els agents estaven aquí drets, com fa molta estona que hi són, però sense els cascos col·locats. I al cap d'uns minuts, quan hem vist, doncs, que passaven aquestes escenes que heu vist en directe, de convidats que volien accedir i que no podien, sí que el dispositiu policial s'ha reforçat i els Mossos d'Esquadra s'han col·locat el casc i també han agafat, doncs, la porra entre les mans.